A nivell local us explicarem que Esquerra Republicana a Vilafranca organitza aquesta tarda un gran dictat en favor del català i ho farà al mig de la plaça de la Vila. L'acte consistirà en fer un dictat amb un text de l'escriptor Lluís Anton Baulenes i que serà llegit per la narradora Jordina Biosca, que defensa la presència de la llengua catalana com a vehicular en l'educació. Durant el darrer ple municipal es va aprovar una moció en defensa de la immersió com a model educatiu a Catalunya, aprovada per tots els grups menys el PP. En aquest sentit, el regidor Pep Calar va destacar que no s'ha d'acceptar l'atac d'espanyolisme més ranci que pretén destruir la cohesió social del país. És per aquest motiu que Calar anima la ciutadania a participar en el dictat per fer sentir que la veu del poble està amb el català. Per això hem organitzat un gran dictat per la llengua, que és un acte en el qual a la mateixa plaça de l'Ajuntament, a 5:45, el que farem serà, en veu de la narradora Jordina Biosca, fer un petit dictat que tota la gent que vulgui participar podrà fer, i aleshores aquests dictats els enviarem al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per mostrar la nostra defensa de l'escola en català i el rebuig a aquests últims atacs que hem rebut en matèria lingüística i específicament en la immersió lingüística en les escoles catalanes. Així doncs, els dictats que es facin s'enviaran al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya com a mostra del rebuig a la sentència que obliga el govern de la Generalitat a imposar el castellà com a llengua vehicular. Esquerra Republicana convoca la ciutadania en aquest acte avui a 5:45 de la tarda a la plaça de la Vila.